Bé, us vull presentar un recurs que crec que us pot ajudar una mica per poder encarar tota aquesta situació que ens trobem de fer activitats a través d'un entorn virtual. Aquesta aplicació és una aplicació que simplement és un capturador de pantalla. Com podeu veure, jo ara estic fent una explicació davant el navegador i podríeu fer-ho davant d'una projecció vostra en PowerPoint, una infografia o una foto, qualsevol recurs visual que considereu oportú. El programa és el Loom. Loom és una aplicació que suporta tant l'entorn Windows com l'entorn Mac. La instal·lació és molt fàcil. Un cop entreu a la pàgina oficial us fa sincronitzar el vostre compte de Gmail, bàsicament, i sobretot és molt important que amb el navegador, quan esteu fent-lo servir per no haver-hi un problema de navegació entre pàgines, doncs se us instal·larà aquesta icona que veieu aquí, que ara m'està sortint un puntet vermell conforme estic gravant. L'accés és molt fàcil, s'aplica el puntet, sortirà una interfàcia que us dirà si voleu capturar la pantalla només o que a més aparegui el webcam o no, en aquest cas no ho he considerat oportú, i simplement donar-li a l'intro. Apareix aquests icones inferiors, aquests icones que teniu aquí, en el qual podeu en qualsevol moment cancel·lar la gravació o si no aturar-la si ho convenient. I per acabar, també clicant un cop aquí sobre l'icona, s'atura la gravació i apareix el vídeo que hem estat fent amb aquesta interfàs, aquest repositori que és el del vostre compte. L'interessant d'aquesta aplicació gravada que veieu gravat és que també és un recurs que es pot compartir. Per exemple, imagineu aquest vídeo que acabem de fer, doncs l'acabem de generar, es genera la interfàs i a partir d'aquí podem accedir-hi a aquest mateix vídeo. Podeu accedir-hi a través d'un simple link que el podeu inserir i enviar als vostres alumnes. Jo, amb el context de fer una explicació a un alumne, doncs funcionarà, però quan feu una explicació genèrica a tota la classe, el que trobo interessant és incrustar el vídeo a través d'aquesta funcionalitat Embed, copieu el codi, llavors aneu al Moodle, per exemple, jo estic amb el Moodle d'una de les meves classes, afegiu en forma d'etiqueta aquest recurs, entreu amb l'editor de l'etiqueta Moodle, llavors aquí, doncs bàsicament seria amb aquesta funcionalitat HTML, amb Ctrl+V ho heu copiat i ara enganxeu el recurs i veieu, i s'està visualitzant aquí. L'obriu, el deseu, l'ajusta bastant al Moodle i aquí anem a veure com ha quedat. Aquí sota, veieu? Ja hi és. I a partir d'aquí simplement els alumnes li doneu avís que heu penjat aquest vídeo amb les pistes de resposta, prova per incrustar. I teniu ja el vídeo incrustat amb el Moodle. Per tant, no és complicat. A la primera vegada, doncs, com sempre, no? Llavors jo amb aquest recurs, doncs, us aconsello que seria això. Si qualsevol projector, un PowerPoint, una infografia, l'explicació d'un alumne que té diferents dificultats de comprensió, allò que a vosaltres us pot acut, ja sabeu que amb un entorn d'aquest tipus de distància, allò visual, adquireix encara molta més importància, no? I per moltes explicacions que podeu donar, podeu utilitzar igualment xats xats o explicacions online, com vulgueu, cada un busca el recurs que vulgui, no? Però el tema visual, a més té l'avantatge que això ho poden replicar i reproduir tantes vegades com vulgui, aturar amb aquella fase. Per exemple, a mi m'ha molt bé per ofimàtica, però explico funcionalitats i els alumnes s'aturen, miren cap endavant, cap enrere. Cada un té una mica la seva guia, no? Bé, confio que us hagi servit aquesta explicació i bé, ja m'explicareu com va l'experiència.